Avui parlarem d'una veu fonamental en qualsevol text literari, la del narrador o narradora. El narrador és qui ens dona el punt de vista adequat per a contar la nostra història. Ortega y Gasset va dir: "Hi ha tantes realitats com punts de vista. És el punt de vista el que crea el panorama." I és que la mateixa història pot ser completament diferent depenent d'en qui ens enfoquem a l'hora de narrar-la. Per exemple, la nostra història tracta sobre una família conservadora, el fill de la qual escapa de casa de menut perquè vol fugir de tota convenció social. Quin punt de vista triarem per a narrar-la? Podem optar pel fill, qui voldria tindre una relació normal amb la família, però no pot perquè sap que els seus pares no aprovarien el seu estil de vida. Podríem escollir la mare, que des del moment en què el seu fill escapa, decideix donar-lo per mort i ja no ha volgut saber mai més res d'ell. O el pare, que en secret li escriu cartes demanant-li que torni, però mai arriba a enviar-les. Depenent de qui triem, la nostra història serà molt diferent. Per això, escollir el punt de vista és el primer que hem de fer com escriptores i escriptors. A més, una vegada que ens hem decidit, convé conservar-lo tota la història, ja que si canviem de sobte el lector pot sentir-se confós. Així i tot, ja saps que les regles estan per a trencar-les, veritat? Si veus que la teua història ho necessita, no ho dubtes ni un segon, canvia el punt de vista. Si vols saber quin punt de vista et convé utilitzar, fes-te les següents preguntes. L'acció transcorre a prop o lluny del lector? Lectores i lectors tenen accés a la ment dels personatges, a allò que pensen? Qui parla? Una tercera persona o un dels personatges? Per a respondre a aquesta pregunta, hem de parlar de la distància. Amb distància vol dir com de prop o lluny està el lector de la història. Hi ha dos tipus de distància, emocional i temporal. Comencem amb la distància temporal. Habitualment, encara que vulguem parlar d'una acció que està transcorrent en este mateix moment, conjuguem els verbs en passat. És una mena de llei no escrita que tenim totes i tots, com a lectors i com a escriptors. En tornar a casa, cap a les 12:30, va veure un telegrama sobre la taula del rebedor. El va obrir i va comprovar que era de Dorian Gray. Encara que Oscar Wilde conjuga els verbs en passat, ens dona la sensació que parla del present. Però si volem, podem reduir la distància entre lector i acció, narrant en present. Això ens dona sensació d'immediatesa. També podem viatjar al passat dels personatges. D'aquesta manera augmentem la distància entre els fets que estem narrant i el moment en què té lloc la història. En segon lloc, està la distància emocional. En aquest cas, establim com de lluny es troba la veu narradora respecte als personatges. Com més a prop està d'ell, més fàcil és que el lector es senta identificat amb allò que succeeix. Però les distàncies curtes tendeixen a ser molt descriptives i si ens passem de detallisme, el lector o lectora pot anar de l'empatia a l'avorriment. Convé, per tant, anar del detall a plans més generals, conforme els interessa. L'escriptor o escriptora ho sap tot, però el narrador no té per què saber-ho. És important que distingim la veu del narrador de la nostra pròpia. De vegades, el narrador només té part de la informació i així li ho transmet als lectors. El narrador omniscient ha sigut el més utilitzat en la història de l'escriptura. És el narrador que ho sap tot i tot ho veu, que coneix tots els pensaments i sentiments dels personatges. Avui en dia ha quedat un poquiu obsolet. Per a molts lectors i lectores, llegir un narrador omniscient és com escoltar el mateix escriptor o escriptora contant-nos la història i tot perd credibilitat. També pot ser difícil de controlar si hi ha massa personatges en la història. Així, però, podem trobar grans exemples a la literatura que usen aquest tipus de narrador. Per exemple, Un món feliç, d'Aldous Huxley, o Crònica d'una mort anunciada, de Gabriel García Márquez. En contraposició, està el narrador deficient, és aquell que sap encara menys que els personatges. És un recurs bastant difícil d'usar, però ben portat dona molt bon resultat. Una escriptora que l'utilitzava de meravella era Agatha Christie. Molts relats del famós detectiu Poirot estan narrats des del punt de vista del seu amic Hastings, qui sempre exposa conclusions que semblen lògiques, però que acaben sent corregides per Poirot al final de cada novel·la. Finalment tenim el narrador equiescent. És el narrador que sap el mateix que els personatges, ni més ni menys. És una veu que transmet més proximitat al lector o lectora i és molt utilitzada en la narrativa universal a partir del segle XX. Ens centrarem en el narrador equiescent per a respondre a la tercera pregunta.
Quasi sempre usem la primera persona quan la història està contada pel personatge protagonista. El narrador o narradora es dirigeix directament als lectors per a contar alguna cosa que ha vist o que ha viscut. És una manera molt eficaç de crear intimitat amb lectores i lectors. La distància, en aquest cas, és molt curta perquè sentim que ens estan contant alguna cosa directament a nosaltres. De vegades, el narrador trenca la quarta paret i es dirigeix directament al lector. En Boira, de Miguel de Unamuno, el protagonista fins i tot parla amb l'escriptor sobre el final que li vol donar a la pròpia novel·la. Utilitza el narrador en primera persona com vulgui cenyir-te a les vivències i pensaments d'un únic personatge. Tot el que narres estarà vinculat a eixe personatge, així com a la seva intel·ligència i vocabulari. Si decideixes contar la història des del punt de vista d'un xiquet, estaràs limitat a la seva maduresa i a la seva comprensió del món. Aquesta variació de la primera persona ens parla d'un narrador que no és el protagonista de l'acció, sinó testimoni d'aquesta. Ens contarà detalls sobre allò que ha passat, però des del seu punt de vista. És una veu difícil d'usar perquè el narrador no viu pegat al protagonista i per tant se li poden escapar molts detalls del que pensa quan aquest no està en escena o del que ocorre. Alguns exemples de novel·les escrites per narradors testimoni són La colmena, de Camilo José Cela, o El capitán a la triste, d'Arturo Pérez Reverte. La tercera persona és una veu creada per l'escriptor. És la que sempre utilitza el narrador omniscient, però un narrador equiscent també pot escriure en tercera persona. En la visió única tenim accés únicament a la ment d'un personatge. El narrador o narradora coneix el mateix que aquest personatge, però a diferència de la primera persona, no està limitat a les seues destreses verbals. En aquest cas, sí que podríem contar la història d'un xiquet sense cenyir-nos a la seva maduresa, ja que l'expliquem des de fora, igual que en la primera persona. El lector o lectora no té accés a tot allò que succeeix fora del personatge des del qual està enfocada la visió única. En aquesta veu, el narrador es limita a contar els fets. No està en la ment de cap dels personatges, simplement revela la història a través de les seues accions i dels diàlegs. És un narrador completament imparcial, però a moltes lectores i lectors es resulta bastant fred. Al lector li agrada saber què senten els personatges. Poder llegir la ment és un dels grans atractius de la lectura. Hi ha pocs exemples de novel·les o històries escrites en segona persona. El narrador es dirigeix directament al lector, com si aquest fos el protagonista de la història. Ben utilitzada, aconsegueix implicar directament el lector, però no és un punt de vista freqüent i, per tant, els lectors no estan familiaritzats amb ell. No és que esperes res particular d'aquest llibre particular. Eres algú que, per principi, no espera ja res de res. Hi ha molts, més joves que tu, o més joves que venen a l'espera d'experiències extraordinàries en els llibres, les persones, els viatges, els esdeveniments, en allò que el demà els reserva. Tu no. Tu saps que el millor que cal esperar és evitar el pitjor. Aquesta és la conclusió a la qual has arribat, tant en la vida personal com en les qüestions generals i fins i tot en les mundanes. Tots els exemples de narrador equiscent que hem posat s'expressen a través d'un personatge. Però de vegades ens interessa donar la visió de més d'un personatge o entrar en les seues ments, sense usar el narrador omniscient. Com ho fem? Amb la visió múltiple. En aquest cas, el més habitual és dedicar un capítol sencer a cadascun dels personatges. Per exemple, en Pequeñas Infàmies, Carmen Posadas ens va descobrint la resolució d'un crim dedicant cada capítol a un personatge implicat. Seguim la història a través de múltiples registres i entrant en la ment de tots els personatges. Podem usar la visió múltiple tant en primera com en tercera persona. Moltes vegades la visió múltiple fa dividir la simpatia del lector, involucrant-lo en l'acció. Recordeu quan parlàvem de l'objectiu de la novel·la? Bé, si fem sentir al lector o lectora que tant el protagonista com l'antagonista mereixen eixa simpatia, de part de qui es posarà? Una vegada tens decidit qui narrarà la teua història, ha arribat el moment de determinar el to. És el recurs que usarem per a dir-li al lector o lectora què ha de sentir. En una història hi ha dos tons.
el dels personatges i el del narrador, junts formen el to general. En molts sentits, el to depèn dels personatges. Si la nostra història està ambientada en els baixos fons de Nova York, segur que la gent no s'expressa igual que si estigués ambientada en la cort francesa de Versalles. Hem dit que una mateixa situació canvia radicalment segons el punt de vista. De la mateixa manera, també ho fa segons el to. Veurem com una mateixa situació pot variar radicalment segons el to que li donem. Per exemple, quan Carlos va abandonar l'habitació amb un bon cop de porta, Toni es va quedar dreta, enmig del saló. Exemple 2. Toni va veure a Carlos eixir de l'habitació, sense voler-ho. Es va sentir alleujada. Per fi s'havia acabat. Exemple 3. Carlos va tancar furibund la porta de l'habitació i va eixir al carrer. Toni es va quedar dreta, immersa de sobte en un silenci aterridor. Cadascun dels tons els transmet sensacions diferents. L'exercici d'avui és molt senzill. Comença un diari. Avui mateix és la millor manera de practicar el narrador en primera persona. No cal que escrigues molt, però sí un poquet cada dia, unes ratlles. Pots escriure-ho com si fos part dels teus pensaments, com si li ho llegires a una altra persona... De qualsevol manera, escriu amb la teua pròpia veu i el teu propi to. Ara practicarem els punts de vista. Ho farem a partir de la següent situació. Una persona arriba a un poble i veu com detenen a un captaire per estar demanant diners a la via pública. Escriu un text en tercera persona, com si eixa persona fora algú amb molts diners o com si fos algú amb pocs recursos.